Tenim l'última ponència a càrrec de l'Arnau Sanz. L'Arnau Sanz és fundador de l'empresa Ecom Studio, que és, si alguna cosa que no la dic bé em corregeixes, Ecom Studio és l'empresa que manté el portal ecom.cat. Ell n'és cofundador i bé, ell ve del món de les ciències polítiques i ara doncs, dintre d'ICOM estan treballant en temes de màrqueting digital, han treballat en temes de campanyes electorals a la xarxa i bé, és una empresa jove com ell i tenen suposo que per això tenen la gosadia de muntar una empresa i dedicar-la a la llengua catalana i específicament a la promoció de la llengua catalana i per això doncs, tenen experiència molt interessant que ara ens explicarà. I si et sembla bé, doncs, comences i al final, si ens queda una mica de temps, també hi haurà l'oportunitat de fer alguna intervenció, alguna pregunta. Quan vulguis. Hola. Hola. El que acabo de fer no és més que una significació del que hi ha a les xarxes socials i és que si no destaques, si no ets creatiu, si no ets un robot, doncs no tens conversa, una mica com la conversa personal. A part d'aquesta broma, primer de tot, gràcies per la presentació, Joan, gràcies també per convidar-me. Complemento la meva presentació, crec que és important que em conegueu, sobretot també per explicar de què parlaré en aquesta ponència d'una hora. Jo vaig estudiar Ciències Polítiques, paral·lelament també, quan va començar tot aquest tema de les xarxes socials, l'any 2009, vaig començar a formar en màrqueting, a poc a poc m'he anat especialitzant en xarxes socials i això m'ha permès en els últims dos anys doncs, portar, per exemple, campanyes electorals des del punt de vista de la comunicació, per exemple, per Esquerra, a les eleccions europees. També treballo per l'Assemblea i més recentment la campanya per a consulta de l'Eslora. A banda d'això, doncs, faré una mica d'autobombo, però vam crear un portal que fins al febrer que es va inaugurar no existia, que es diu ecom.cat, amb la seva versió també en castellà. Bàsicament és una web d'informació sobre coses tecnològiques, sobre coses 2.0 i sobre com el món i l'era digital ens afecta al nostre dia a dia. Doncs trobareu des d'articles fins a opinions de diversos experts, no? Que us animo a que visiteu i també que és una de les coses que insisteixo més, no? És el món 2.0, el món de les xarxes socials, és un món en constant moviment i per tant la principal premissa és estar en constant formació. Fa 4 o 5 anys no existia Facebook, vés a saber que existirà d'aquí 4 o 5 anys. Ja estem parlant d'unes ulleres que identifiquen persones, que fan fotos, etc. Doncs estar a l'última és imprescindible si volem estar en aquest món i en aquest sector. No sóc gaire amic dels PowerPoints, simplement és una mica un format per poder seguir la meva intervenció. D'acord. La meva ponència tractarà dues coses. Primer, fer una radiografia sobre les xarxes socials, és a dir, explicar quina és la situació avui dia per entendre com incorporar-lo o com dinamitzar dintre d'una estructura interna, com podria ser la vostra organització, però també explicar el funcionament més tècnic de cada una de les xarxes socials per saber com funciona i per tant doncs, tenir una bona estratègia. La primera reflexió que faig és que el món de les xarxes socials o la persona que s'hi dedica com un community manager, la paraula que està de moda o que en català és gestor de xarxes, és una professió molt prostituïda. Perdoneu l'expressió, però ho dic perquè les xarxes avui en dia estan o sobrevalorades o infravalorades, les dues coses. A vegades les empreses o organitzacions o no hi posen gaire esforç o quan ho externalitzen doncs es pensen que ho pot fer qualsevol persona. I de fet un segon motiu pel qual està bastant prostituït és que no se sap, també és normal, qui hi ha d'haver-hi darrere d'aquestes xarxes. No? A vegades un periodista, una persona formada que és capaç de passar una nota de premsa a les xarxes o al contingut web a xarxes, però ens estem trobant cada vegada més que a la disciplina més periodística, en l'àmbit de les xarxes socials, s'està ajuntant amb altres àmbits com per exemple de la programació. A vegades, quan es fa publicitat a Facebook, si és un nivell una mica més
avançat es necessiten nocions de programació, d'informàtica, etc. És a dir, és un món molt poc tangible i que cal tenir cuidado i està molt format en molts sentits. A partir d'aquí, la primera reflexió que faig també és que hi ha un grau de saturació molt alt per diversos motius. Quan va començar el món del Facebook, les grans companyies van voler copiar el model de negoci, vist l'èxit, i van començar a crear, doncs, com hi ha ara, moltíssimes xarxes socials de diferents tipus. I l'usuari, per altra banda, una vegada va arribar en aquestes xarxes o plataformes, doncs, va començar a seguir molta gent, a moltes pàgines, etc. Què ha passat? Doncs que arribem a un punt de saturació que no sabem, i per començar les empreses o organitzacions, on han d'estar, a qui han d'arribar, si ho han de fer, com calcular els resultats, com calcular l'impacte, etc. Però sembla que a poc això s'està estabilitzant, aquesta saturació s'està solucionant per part de les dues parts, els usuaris comencen a estar cansats de tantes coses, les plataformes com Facebook doncs, també en són conscients, i per tant ens trobem en una situació en què les xarxes socials està de sent una branca aïllada de la comunicació per ser integrada en la comunicació de qualsevol equip. Una altra reflexió que faig sobre les xarxes socials és que han permès la democratització dels mitjans. Això vol dir que qualsevol persona, com sabeu, doncs pot ser actiu en una conversa d'internet, no? I fins i tot pot ser actiu i més popular que els mitjans tradicionals com podrien ser els diaris de paper. Per exemple, ara està molt de moda els youtubers, que són usuaris populars de YouTube, que tenen alguns, i no cal anar lluny ni als Estats Units, que tenen milions i milions de seguidors i per tant encara més milions de reproduccions, que òbviament guanyen molts diners i que l'únic que necessiten és una càmera, que la tenim tots ara a l'smartphone, i òbviament doncs, dir alguna cosa que a la gent li agradi o ser creatiu, no? Vull dir, està molt de moda reproduir jocs, explicar acudits o simplement fer reflexions sobre la vida mateixa. No cal anar a YouTube, a Twitter doncs, trobem usuaris molt coneguts, aquí a Catalunya per exemple, en citaré un, el tema d'un usuari molt conegut que es diu Modernet de Merda, simplement pel fet d'escriure amb un llenguatge molt peculiar, aquesta persona acumula 40.000 seguidors, però a part d'això doncs, ha pogut escriure un llibre, té dos programes de ràdio, etc. I a banda dels Twitter doncs, també per exemple els blogs, no? Hi ha blogs, gent que escriu molt bé, en un principi no era gens coneguda, però gràcies a aquests mitjans s'ha doncs, democratitzat i qualsevol pot tenir accés a aquesta informació. El que ha provocat també això és que els usuaris, fa uns anys, fa relativament poc, 5-10 anys, doncs, entraven a internet, òbviament la connexió era molt més lenta, però entraven i què feien? Doncs buscaven un domini, buscaven el producte i ja està, poc més. Amb les xarxes socials, amb les plataformes com Google, etc., el que ha passat és que els usuaris passin de ser passius a ser actius, és a dir, la majoria dels clics, la majoria d'entrades venen a través de mitjans socials. La gent ja no va buscar el producte, sinó de ser el producte el que vagi a buscar l'usuari. Vale? Com deia, hi ha hagut un canvi d'actitud. Abans navegàvem, allà amb què ens trobàvem, ara surfejàvem. Els usuaris no busquen, sinó que troben el contingut allà on estan, és a dir, es posen a l'onada de qualsevol vídeo viral d'aquests, imatges, i quan parlo de xarxes socials també podem englobar WhatsApp o alguna plataforma similar. Després d'aquesta reflexió explicaré una mica més el funcionament més tècnic de les xarxes socials, centrant-me en Facebook i en Twitter, que són les que acumulen més seguidors, més usuaris i les que són més importants segurament en una estratègia de xarxes socials. Imagino també que la majoria dels que esteu aquí doncs, sou usuaris habituals o com a mínim coneixeu Facebook o el seu funcionament. Tenim una pàgina d'inici i bueno, doncs van sortint coses, no? Fotos, vídeos, estats i seguiu amistats i seguiu pàgines. Aquesta explicació la faré des del punt de vista de l'usuari, és a dir, vostre, però us ho explico perquè després, com a organització, com a entitat, etc., coneixeu les eines i el funcionament per després tenir una bona estratègia i un bon funcionament, és a dir, aconseguir seguidors, aconseguir visibilitat, etc. Bé, doncs aquest inici, aquest feed de notícies, es pot classificar de dues maneres. Una automàtica, que et recomana Facebook, que és una mica doncs, el més interessant o el més important, i una altra que és cronològicament.
si ho fiquem cronològicament, de fet és fals, perquè trobarem que a vegades surt una cosa, segur que us ha passat, una publicació de fa 4 dies, després una publicació d'abans d'ahir d'un amic meu, i la gent, per desgràcia o per sort, tampoc ho sabem, s'està cansant una mica d'això, no? De el que deien abans, Facebook fa una mica de pudor, no sabem per què estem utilitzant Facebook. Doncs això funciona a través de l'algoritme que té, que òbviament és privat, són milions de càlculs que es fan en dècimes de segon, però que classifiquen el contingut, no? En funció una mica de l'interès. I és el que us vull explicar per entendre com funciona i saber administrar bé les pàgines. Bàsicament són tres coses. La primera és la relació que tu com a usuari tens amb els altres usuaris o amb les altres pàgines, d'acord? És a dir, com he dit, aquests càlculs, aquestes mètriques són secretes, però les podem intuir. És a dir, si jo com a usuari, doncs, amb un altre usuari, doncs, parlo per missatge privat, li fico m'agrades, em fica m'agrades, em compartim, posem que estem al mateix restaurant dinant, és a dir, fem accions que Facebook sap que doncs, tenim contacte, les aparicions d'aquesta persona doncs, em sortiran molt. És a dir, les teves amistats o les teves pàgines estan classificades, cadascú és diferent, i en funció d'això doncs, surten doncs, més o menys. Però òbviament no és l'únic, l'única mètrica, perquè si no doncs, tampoc funcionaria bé. I un altre motiu, el segon, que és les interaccions de la publicació. És a dir, les publicacions per usuari tenen una mitjana d'engagement, d'interaccions. Pues, per exemple, 20 m'agrades de mitjana, no? 20 m'agrades, 30, etc. Quan una publicació compleix la mitjana, doncs és una mètrica normal. Si aquestes interaccions són molt, molt, molt elevades, per exemple, passant de 20 a 50, segurament, òbviament, perquè és interessant, es multipliquen les possibilitats d'aparèixer en la resta d'usuaris. En canvi, si aquesta mitjana és molt inferior, és a dir, si de 20 passem a 10, Facebook interpreta que aquesta publicació és molt dolenta i, per tant, desapareix. És a dir, en realitat és un sistema molt mal fet i que precisament s'ha de treballar molt. Si aquelles publicacions són molt dolentes, al final, com que no hi ha interacció, desapareixerà dels usuaris. Si les publicacions es treballen, apareixeran molt més. Per això, a vegades, podem entrar al Facebook, veure una publicació de fa 5 dies de la nostra neboda que s'ha casat i, òbviament, té 500 m'agrades perquè tothom l'està felicitant i té molts comentaris, i al cap de 2 minuts de baixar l'escroll de Facebook tenim una publicació d'una persona que coneixes de la feina, i no t'importa gaire i no té, ni m'agrades ni la veus. No? Per això és interessant, i és el tercer punt, treballar l'alimentació d'una publicació. Què vol dir? Que una publicació no ha de tenir èxit els 5 minuts després de publicar-se, sinó que ha de tenir, ha d'haver-hi un treball darrere durant almenys unes hores. D'acord? Per altra banda, hi ha una controvèrsia entre el perfil d'un usuari i la pàgina doncs, de qualsevol organització o empresa. He vist que vosaltres en teniu dels dos tipus i faré una reflexió en una mica de què és el millor. No? De fet, per qualsevol tipus d'entitat, organització o empresa, tot el que no siguin persones està en principi prohibit tenir un perfil, és a dir, tot ha de ser pàgina. Però quin és el problema? Que amb els pocs recursos amb els que s'inicia una pàgina d'aquestes, és molt difícil aconseguir seguidors. Què és el que va optar la gent, i sobretot al principi? Fer un perfil, començar a enviar sol·licituds d'amistat, acceptar-ne d'altres, acumular una gran quantitat de seguidors, que al màxim és 5.000, i una vegada 5.000 o les que siguin, s'arriba a un bon número i hi ha una eina de Facebook que transforma automàticament el perfil en pàgina, és a dir, totes les amistats en seguidors i totes les publicacions doncs, en publicacions igual. Hi ha un altre format que no hem d'oblidar, que són els grups, que diguéssim vindrien a ser els fòrums, en què una persona és administrador i agrega gent i es poden publicar missatges, fins i tot té una funció que no està en públic, que és adjuntar documents directament del Dropbox, etc. I que s'utilitza molt doncs, per mantenir converses més privades i el fet de que la gent que hi està dintre rep una notificació cada vegada que hi ha una publicació. Un format que hem de tenir en compte. D'acord? A partir del que he explicat de l'algoritme, és interessant que aquests continguts no siguin ni forçosos ni siguin gaires. És a dir, a Facebook es recomana, òbviament, sempre que tinguem contingut interessant i no forçar-nos i fer un contingut al dia màxim, a vegades jo treballo amb 2-3 a la setmana. És a dir, més val fer una publicació molt bona, que tothom li agradi treballar-la i que tingui gran repercussió, a fer-ne 4 que no tinguin sentit.
els automatismes, òbviament, doncs, s'han d'eliminar. I també el que recomano i el que he vist molt també en perfils vostres, pàgines, és les publicacions compartides a altres pàgines, d'acord? A diferència de Twitter, que existeix el retuit, a Facebook no està gaire premiat, Facebook no li agrada gaire, ho fa per interessos, però no funciona gaire bé. Les publicacions han de ser pròpies i sobretot han d'estar enfocada a tots els seguidors, és a dir, no poden enviar un missatge que només li interessi a l'1% de la nostra audiència, d'acord? Quina és la problemàtica? I el que ha passat a moltes empreses, que han invertit molts milers d'euros, tenen 100.000 seguidors i quan fan una publicació, el reach que es diu només arriba a 2.000 persones. Com és possible que em segueixin 100.000 persones i només ho hagin vist 2.000? Primer de tot perquè no tots els usuaris es connecten cada dia, però en segon lloc, per el que us deia, si els usuaris a poc a poc van anant perdent l'interès, que l'interès es tradueix en interaccions, al final ja tenen seguidors zombis i la pàgina no serveix de res, d'acord? Per tant, qualsevol estratègia ha de ser els tres punts que poso aquí, que són un missatge, és a dir, treballar un bon missatge, una bona estratègia, que després ho tractarem, sempre pensant en creixement i després també en manteniment, d'acord? El tema del creixement, que és una de les grans preocupacions, el tema dels seguidors, tampoc serveix de res si tenim 100 seguidors i treballem un missatge si després precisament arribem doncs, a 20-30 persones. Més val que part del nostre temps invertim en aconseguir seguidors i sigui un híbrid entre creixement, manteniment i un bon missatge. D'acord? No parlaré de publicitat perquè podria ser una ponència a part, però ho podeu tenir en compte perquè és un dels mitjans que surt més econòmic, que es fidelitza més l'usuari i que a vegades, doncs, òbviament, depèn de la campanya, no cal ser un expert, ho pot fer tothom i que el seguidor doncs, pot costar entre 10 i 20 cèntims, que bueno, si es van fent inversions mensuals pot sortir rentable. D'acord? Un punt interessant sempre de Facebook, ja és un tema menys tècnic i més de marca, és tenir la pàgina optimitzada, és a dir, la gent que entra a la pàgina o que pot conèixer la pàgina vegi doncs, que darrere doncs, hi ha un equip o que hi ha una feina i que pot resultar un perfil interessant. Parlo de la foto de perfil, les fotos de portada, evidentment no fer faltes, fer copies i missatges interessants, etc. D'aspectes tècnics de Twitter, Twitter és una mica bastant diferent. Primer tot pel tipus de públic que hi ha, que és més reduït, però és més eficaç. De fet, els estudis demostren que el grau d'estudis doncs, és més elevat i per tant es generen converses més interessants, és un canal més d'atenció al client, etc. I hi ha dues principals diferències. La primera és com es publiquen els missatges, els tuits. No? A Twitter és de forma cronològica, és a dir, no existeix un algoritme com a Facebook que us acabo d'explicar de els hi faig més m'agrades, els hi faig comparticions o quina relació tinc amb els usuaris. Simplement surt de forma cronològica i per tant el punt del creixement, perdó, del manteniment, doncs mentre tinguem un bon missatge no existeix tant. És a dir, una vegada fidelitzem l'usuari i ens agirà sempre. Això també permet que a Twitter es puguin fer molts més missatges, d'acord? És a dir, perquè si es connecten els agiran tots. Això fa que, per exemple, els mitjans de comunicació, l'Ara, el periòdic, etc., es puguin permetre fer més de 100 tuits al dia perquè a la gent, doncs, si li interessa, doncs, vagis les notícies. A part d'això, com que he dit, el perfil una mica de Twitter és més intel·ligent o la gent va a buscar més informació, generen 6 vegades més clics, d'acord? Tot i que el número d'interaccions és menor, per exemple, a Facebook, doncs, d'una publicació doncs, pots tenir 20-30 m'agrades, 50, els que siguin, a Twitter amb un retuit 2 i es considera una publicació bastant eficaç. Això ha fet precisament que les empreses cada vegada apostin més per Twitter que per Facebook, pel grau d'inversió que necessites i pel manteniment que és mínim a Twitter. D'acord? A més, l'altra gran diferència és que les pàgines de Facebook és un espai i ja està, aviam què arriba. D'acord? Per això deia que orgànicament costa molt aconseguir seguidors i s'han de fer accions forçades com la publicitat. En canvi, a Twitter existeixen diverses eines o existeixen diverses interaccions i pròpiament la xarxa ja està feta per anar constantment doncs, apareixen altres perfils amb el retuit i anar acumulant seguidors. D'acord? Quines són aquestes interaccions? Bàsicament consisteix en enviar notificacions a altres usuaris per dir, ei, estic aquí. Vale? No tots et seguiran, no tots interactuaran amb tu, però són percentatges.
si tu treballes una estratègia amb les interaccions i en fas, doncs mira el dia, doncs igual te'n responen 200 i et segueixen 50. Doncs si vas sumant, doncs de mica en mica s'omple la pica. D'acord? Quines són aquestes interaccions? Doncs existeixen els preferits. Per exemple, el que es pot fer en el cas aquest, jo a l'arribar he entrat al hashtag de l'esdeveniment i alguns de vosaltres, òbviament no us poso cara, però amb els que heu pilot amb aquest hashtag, doncs us he ficat algun fab, etc. I òbviament reps una notificació i com a mínim no tots entraran al meu perfil, però molts diran doncs qui és aquest, no? Per exemple, seguint els hashtags, seguint doncs, tu segueixes gent i pots seguir el timeline, les piulades, i pots anar interactuant amb aquestes persones. Òbviament mencionant, responent, d'acord? Existeixen els retuits, que és la forma més eficaç de fer relacions públiques. Què vol dir relacions públiques? Un dels principals objectius és no parlar només de nosaltres, sinó sortir en nous entorns, és a dir, que altres perfils parlin de nosaltres. Si nosaltres, per exemple, fem un retuit a una entitat, una organització, alguna persona influent que ens conegui, que sigui que tingui un públic similar, de la mateixa manera que tu estàs buscant retuits, ell també. Per tant, diguéssim que és un canvi de favors, per així dir-ho. Si tu vas fent retuits a aquestes persones, elles algun dia, tard o d'hora, te les faran, si es menciones o si et segueixen. D'acord? Per tant, val més la pena treballar el tema de relacions públiques, internament, dintre les xarxes i fora, eh? Però l'objectiu ha de ser que altres perfils parlin de tu, ja sigui mencionant-te o ja sigui fent retuits. Es poden crear llistes, també. És una manera bastant eficaç d'arribar a les persones perquè la gent ho interpreta com, ostres, m'han afegit a una llista, no? Doncs influents del català, Girona, etc. És una manera més de fer arribar un missatge al nostre a la gent. Abans de res volia comentar el tema del punt i la conversa, que he vist molt en els tuits de l'esdeveniment. Si nosaltres comencem un tuit amb l'arroba, és a dir, mencionant un usuari, no ho llegeix la gent. Només ho llegeix la persona que menciones. D'acord? Per què? Perquè el sistema de comentaris de Twitter és així. És a dir, per tant, si nosaltres comencem un tuit amb una menció, és a dir, amb l'arroba, només ho veurà la persona que estigui mencionada o bé alguna persona que tingui tant interès que entri al nostre perfil i vegi la secció de comentaris. D'acord? Per això el que s'ha de fer és, en aquest cas, posar el punt davant de l'arroba, com poso en el tercer exemple, perquè tothom pugui veure el missatge. Una pràctica que es fa molt, per exemple, mencionant-me a mi, Arnau Sanz, dos punts i el que acabo de dir. D'acord? El tema de les converses, doncs, també com a entitat o com a organització funciona molt bé, és a dir, començar-les, acabar-les i seguir-les. I els missatges directes, que no se sap molt bé per què es poden servir, però per exemple per cada nou seguidor doncs, se li pot fer algun missatge recomanant la pàgina de Facebook, etc. Els hashtags, jo personalment els catalogo en dos tipus, això cadascú és el seu. Un, que serveixen per ser trobats i buscar-los, vale? Com per exemple el cas de l'esdeveniment, és a dir, jo busco gent, ens trobem, gent que està mantenint una mateixa conversa, per exemple aquí en un programa de televisió, no? Doncs el convidat, doncs tu pots entrar i veure tots els comentaris de la gent que està parlant sobre aquest tema, per el que deia abans de monitoritzar-lo i doncs, retuitejar o fer mencions. Per altra banda, hi ha altres hashtags que la gent no els clica, no els busca, però estan fets per crear comunitat, per crear cultura. No? Hi ha alguns de molts coneguts que han protagonitzat, per exemple, programes de ràdio, com un que es diu Et felicito fill, no? Doncs la gent no entra a buscar coses d'aquestes, sinó diguéssim que pots dir molt amb un hashtag que podries dir amb 10 paraules, doncs ho dius amb un hashtag, d'acord? I el tema dels trending topics també és curiós, a vegades s'aprofita poc. Com funcionen? Doncs bàsicament són temes nous que estan bullint a la xarxa i que apareixen doncs, en aquesta llista. A vegades pot semblar que només desapareix la llista, però molta gent que es dedica precisament a això doncs segueix aquests trending topics perquè pot trobar una bona massa de gent i és una possibilitat més d'interactuar-hi. Com funcionen els trending topics? Depèn del moment i del hashtag. És a dir, pot ser un hashtag o pot ser una paraula a part. Ara que pel matí està pilant poca gent, no? Hi ha poca activitat, nosaltres, que som aquí doncs, 200 persones més o menys, seríem capaços, si piuléssim tots amb un mateix hashtag, de fer-lo trending topic, és probable. En canvi, si ho fem a les 9, que tothom, bueno, hi ha molta més gent enviant missatges,
és molt més difícil pel volum, d'acord? I l'altre factor és que el tema sigui nou, d'acord? Us ficaré l'exemple de la Via Catalana l'any passat, que portava tot l'estiu i ja portava diversos mesos organitzant-se, i el dia 11 de setembre, quan es va fer, no va ser trending topic, d'acord? I la gent es queixava que hi havia censura. Que en un programa de ràdio el que vam fer és proposar un altre hashtag, que era croquetes, perquè demostrar si realment hi havia censura. I òbviament croquetes va ser trending topic. Què va passar? L'explicació molt fàcil. Via Catalana no era un tema nou, perquè durant 4 o 5 mesos ja estava parlant. Potser l'11 de setembre hi havia un pic, però no va ser suficient. En canvi, croquetes, doncs, és molt difícil que la gent escrigui croquetes si no hi ha aquesta proposta, i per tant va ser trending topic mundial, no? Ara passem més al tema de la gestió més comunicativa de les xarxes socials. He elaborat aquests punts que crec que són interessants per entendre una mica com es pot tractar el tema. Navegació com a eina, el que deia al principi, és important estar en constant formació sobre el que passa a la xarxa. Cada xarxa té un llenguatge propi que només el pots saber si ets usuari d'aquesta, d'acord? Cooperació com a mètode, una mica el que deia, que és important molt tractar el tema de relacions públiques, amb els retuits, etc. La senzillesa com a pauta, més publicacions no vol dir més èxit, és a dir, més val treballar-les i que funcionin bé. Participació com a principi, el que he fet quan he començat, no? Hola, vull dir, si dic hola, doncs la gent no fa res. En canvi, doncs si intento destacar i si intento conversar amb vosaltres, és molt més fàcil que la gent participi. Per això està molt de moda, o s'utilitzen bastant, els recursos del concurs, del sorteig, de la participació, comentava molt bé a la ponència anterior. La varietat com a possibilitat, d'acord? És a dir, no tingueu por a les xarxes a repetir un mateix missatge durant diverses vegades, perquè quan jo, per exemple, faig un tuit, si jo el faig ara en tuit, em llegirà gent que es connecta en aquest moment. A la nit, igual, el públic és diferent. Per tant, repetir el missatge, òbviament, es poden canviar les paraules. I per últim, experimentació com a norma, d'acord? Aquest és el punt que m'agrada més, crec que és el més interessant, perquè els perfils, tant a Facebook com a Twitter, que més èxit tenen, són aquells que destaquen per algun motiu, ja sigui pel llenguatge, ja sigui per les fotos, ja sigui per com ho gestionen, d'acord? Havia portat algun exemple, la Renfe, per exemple, mireu, 7.000 retuits, 4.000 preferits, no és el seu llenguatge habitual, però d'un tuit mal escrit, llenguatge cani, doncs s'atreveix a fer aquest tipus de resposta que, pues, no la veu tothom, perquè recordo que no hi ha el punt, però tothom en parla, d'acord, a Renfe. Un altre cas molt conegut és el de la policia, que utilitza un llenguatge com si estiguessin parlant a nens de 16 anys, d'acord? I aquest segurament és aquest matí i segurament el més normal, però em podria trobar cada perla que la gent pot pensar, jo seguiré la policia, per què? Vull dir, què em dirà, no? En canvi, és tan graciós, amb un missatge a dintre, que té 1 milió de seguidors, que per ser un usuari de Twitter és moltíssim, i és un dels usuaris més coneguts a nivell mundial amb els que Twitter ha treballat com a exemple, no? El tema del missatge de la xarxa, i ja parlant una mica de pla de comunicació, bàsicament és resoldre aquestes preguntes, no? Quins són els objectius que tenim a les xarxes socials? Generar molts clics, per exemple, a la web, tenir vendes, en aquest cas no crec, fer marca o tenir notorietat, doncs aquestes preguntes tenen respostes en forma de, pues, estratègia. Doncs, per exemple, doncs, enllaçant cap a la web, fent molts tuits, bueno, poden ser moltes coses. Pel que fa a la quantitat i la freqüència, vindria una mica a respondre a la primera pregunta, però bàsicament a Facebook la qüestió és plantejar-se de fer una publicació molt bona, treballar-la i no fer gaires més. De vegades he treballat en pàgines que només en fan una o dues a la setmana. A Twitter, en canvi, doncs és bastant diferent. El llenguatge, cada cas, cada ens és diferent, però en el vostre, per exemple, òbviament, a part de no tenir faltes, doncs pot ser, jo crec que molt proper, pot ser fins i tot divertit, utilitzar emoticones, com si estiguéssim en una conversa normal, d'acord? Hi ha marques, per exemple, que treballo de vins, etc., doncs que el seu llenguatge és molt, molt poc col·loquial, molt formal, moltes gràcies i poc més, zero exclamacions, etc. D'acord? I després saber una mica de quin material disposem. És molt important, per exemple, utilitzar fotografies, d'acord? Les fotografies adjuntades en tuits
o en estats de Facebook augmenten un 90% les visualitzacions. Un 90%. Per què? Perquè és un impacte de colors, la gent espera més a mirar-ho. I en segon lloc augmenta un 60% les interaccions. D'acord? De fet, a Facebook és recomanable, la publicació perfecta que diuen és fer-la en una hora on els seguidors estiguin connectats, una fotografia, un missatge de màxim 250 caràcters i un enllaç, d'acord? I a Twitter, doncs, òbviament, foto més missatge adjunt, més missatge. Una mica el que deia ara, els automatismes s'han d'eliminar perquè les persones, els seguidors, doncs, és una cosa que no valoren. Valoren que hi hagi feina darrere, que hi hagi gent responent o que cada publicació estigui feta a consciència. I sobretot el missatge que estigui una mica enfocat a tothom, d'acord? És a dir, aquí teniu diverses disciplines, per molt que hi va bé que parleu en un missatge de formació, en l'altre d'activitats, que aquest missatge pugui interessar, no que interessa, pugui interessar a tothom. Per altra banda, sobre quin contingut penjar, sobretot que no sigui només propi, d'acord? Especialment a Twitter. El que heu de fer és que sigui un perfil de dir, ostres, ni us coneixo, però us puc seguir perquè realment m'aporteu alguna cosa, aportar alguna cosa, d'acord? Què vol dir aportar alguna cosa? Doncs penjar les millors notícies sobre el vostre sector i no cal que siguin vostres. Tot allò del català, estudis, etc. D'acord? I sobretot una cosa que són les benchmarks, que es diu, que són les accions que identifiquen una marca, una organització, o identifiquen un perfil, d'acord? I la gent li fa gràcia i ho segueix perquè té un motiu, d'acord? El motiu que es deia. Quins són? Doncs, per exemple, parlant més properament, Llengua Catalana, que té un Twitter molt actiu, el que fa és cada setmana una aplicació, d'acord? I com que la gent que hi ha a Twitter doncs, és molt 2.0 precisament, doncs una aplicació en català recomanada, doncs una cosa atractiva. La Moritz, què fa? Té un cotxe d'aquests, un 600 o no sé ben bé què és, que va per tot Catalunya, suposa que és un comercial, fan una foto en un lloc emblemàtic del país i la pengen i pregunten, hi ha un concurs d'on estan, d'acord? I la gent li fa també gràcia. I doncs existeixen, s'han de crear accions molt concretes que siguin organitzades per tal que els usuaris valorin el perfil i sobretot et segueixin. Per altra banda, el tema de les eines és també bastant peculiar perquè hi ha gent que no utilitza moltes, hi ha gent que no utilitza cap i les dues opcions són bones. Jo crec que sempre proposo un híbrid, però sobretot ser conscients del temps i els recursos que tenim. No ens posarem a utilitzar eines si després tampoc no ens serveixen de res. Hi ha dues principals, que són Facebook Insights i Twitter Analytics, són natives pròpies de cada xarxa social, que ens permeten avaluar doncs, absolutament totes les mètriques que existeixen i això doncs, ens ha de fer, com a mínim mensualment, avaluar quina és la nostra feina no? I per tant millorar, deixar o fer més coses. Facebook, doncs, als administrador de qualsevol pàgina doncs, pots veure el número de seguidors, quin perfil tenen, per exemple, pots veure l'edat, pots veure la localització. A vegades passa que tots són de Barcelona i penjar una cosa de Lleida quan només tens 15 seguidors de Lleida no serveix absolutament de res. Vull dir, pot servir per coses com aquestes. Pots, amb l'edat, saber quin llenguatge utilitzar, molt més proper, quin tipus de notícies, etc. I sobretot, cada publicació quin èxit té. Comparar-ho per hores, comparar-ho per format i comparar-ho per contingut. A vegades pots penjar, i això sempre us passarà, una foto tonta de bon dia, té 200 m'agrades i a vegades has treballat 200 para, 200, un Word sencer parlant sobre la llengua i ningú fa cas. Vull dir, les xarxes són molt tontes com nosaltres mateixos. Després existeixen altres eines complementàries. Les dues primeres per mi són les més importants, que són Hootsuite i TweetDeck. A Facebook pots programar directament i us recomano que ho feu des de Facebook, és a dir, no utilitzeu Hootsuite perquè us conegui per Facebook, només a Twitter, que bàsicament, per anar ràpids, no aprofundirem, és per programar tweets. Directament des de Twitter no es pot, amb Hootsuite i TweetDeck ho pots fer. La principal diferència és que TweetDeck és nativa, és de propietat de Twitter i el que permet fer una cosa molt interessant és programar fotos. A Hootsuite es pot, però amb un sistema una mica complicat. D'acord? A més, pots tenir diversos perfils,
Llavors ens podem plantejar doncs, que no cada dia cal entrar a les xarxes socials, si no tenim temps, òbviament, i doncs, programar doncs, 4 o 5 missatges pel llarg del dia o de la setmana. Després, altres eines que complementen, ja són més extras, el Google Analytics, que ve una mica en el que us deia al principi, de que cal tenir nocions doncs, des de posicionament fins a màrqueting i sobretot cal tenir una visió general de la marca, no només del punt de vista de les xarxes socials, sinó des de la web, etc., i analitzar doncs, quanta gent entra a la web des de les xarxes socials, igual ens sorprenem, o per bé o per dolent. A vegades doncs, entren moltíssima gent i penses, doncs, anem a reforçar, o al contrari, no entra ningú, doncs anem a reforçar. I les que adjunto, doncs, el que sempre dic, aplicacions existeixen centenars i milers, d'acord? Perquè cada una d'elles fa una cosa concreta. La cosa està en saber què és el que necessitem, tenim una necessitat a l'hora d'analitzar o de fer, busquem-la i segur que trobem perquè existeix tot. En el cas d'Icon Square, per exemple, és per doncs, gestionar des de l'ordinador Instagram, no sé si aquí utilitzeu. No he parlat d'altres socials, una mica per falta de temps, però el que recomano és que, com sempre, si no tenim temps, si no tenim recursos, totes aquestes socials l'únic que fan, o bàsicament el que fan, és una mica de marca, de branding, és a dir, milloren l'entitat, donen més protagonisme. A Instagram no hi ha links, però generen moltes més interaccions que les altres xarxes socials. Una altra cosa que tampoc es pot oblidar és el tema de les xarxes socials horitzontals, que són aquelles que reneguen de les masses, que tenen molt pocs seguidors però que són molt segmentats, és a dir, per exemple, doncs, blogs, xarxes socials de runners, de doncs, gastronòmics, moviments gastronòmics, en què igual hi ha un públic molt més reduït però si envies un missatge doncs et fa molt més cas, no? Perquè òbviament si parles del que estan interessats. No he acabat. Abans que el que deia, amb idees per dinamitzar les xarxes, m'he trobat amb alguna experiència que pot ser positiva i que valoro comentar-vos. Per exemple, amb el tema de no quedar-nos únicament amb les xarxes com a tal, com a Facebook i Twitter, sinó sortir-ne per aconseguir resultats. En el cas d'aconseguir seguidors, abans també ho deia molt bé, tota estratègia per aconseguir seguidors no es queda en les xarxes socials. És a dir, va des de posar un roll-up quan fem un acte, a fer això mateix d'una pantalla amb els tuits, o anar al butlletí i enllaçar amb icones a les xarxes socials, a la web fer-ho més gran, a cada notícia fer que els plugins per compartir, a repartir flyers. Per exemple, jo treballava per una empresa, per una botiga de comerç electrònic, de cosmètics, i no hi havia manera ni d'aconseguir seguidors ni vendes. Què vaig fer? Sortir completament de l'online. Vaig anar a un congrés de cosmètics, vaig repartir 10.000 flyers i va funcionar. Ho dic perquè no sempre hem de pensar, quan volem treballar en xarxes socials, treballar des de les xarxes socials. Amb un offline també pot funcionar. Un altre exemple, ara recentment treballem per uns establiments que es diuen Ametller, no sé si els coneixeu. Vale. Han tret un nou iogurt que és d'oli d'oliva, perdoneu per la promoció, però volíem precisament anar del punt de venda, que es diu street marketing, fins online. Què vam fer com a idea? A cada botiga tenen una càmera, tenen 80, fan fotos amb un iogurt, d'acord? I cada dia les pengem a una hora, d'acord? Aquelles persones que s'etiquetin i tinguin més m'agrades, cada setmana es regala un lot de productes, d'acord? Per què fem això? Perquè si tu demanes que la gent pengi una foto, vale? Per iniciativa pròpia costa molt, i més d'una marca, òbviament. En canvi, si és etiquetar-se en una foto d'una altra pàgina, és molt més fàcil, d'acord? Què hem aconseguit? Doncs hi havia centenars de fotos, vale? Es van etiquetar quasi tots, perquè a l'hora de fer la foto els donàvem un paper amb l'enllaç i a quina hora ho fèiem i tal, s'etiquetaven, totes les seves amistats ho veien, demanaven el m'agrada, òbviament hi ha aquella gent que t'envia 30.000 missatges de fica'm m'agrada, sisplau, no? Hi ha molta gent. Doncs què vam aconseguir? Doncs que cada foto tenia 40-50 visualitzacions de les seves amistats, doncs això ho multipliqueu per centenars, doncs vam tenir 90.000 reproduccions i vam acumular 4.000 seguidors amb una acció que ni són gaire recursos, bueno, necessites 80 establiments, òbviament, però perquè l'exemple de sortir una mica de les xarxes socials com a tal, d'acord? Jo he treballat molt, en aquest cas, el que es deia abans de la innovació i l'experimentació, per a campanya d'Esquerra i per a campanya ara de l'Hora vam obrir un canal de WhatsApp i un canal d'atenció a bueno, les persones que s'havien de registrar i a partir d'aquí fèiem llistes amb el seu consentiment, òbviament, i després enviàvem els missatges a través d'aquests canals. Per què? Perquè la gent els obre més,
quan no s'ho espera, d'acord? Per això ara torna a estar de moda en el màrqueting els SMS, perquè jo ara rebo un SMS d'algú i dic, què és això? I com a mínim ho obro, perquè dic, qui m'està enviant un SMS? Doncs no descartem aquestes vies o aquests canals perquè poden ser interessants. Al WhatsApp també, si tu reps un link, dius, bueno, doncs, si m'envia una amistat serà per alguna cosa. I amb llistes de difusió que existeixen, que de fet es pot fer des de l'ordinador també, pots enviar amb un enter amb un missatge, no sé, nosaltres ho fèiem a 800.000 persones. Bueno, doncs, cadascú dels recursos que té, però bàsicament experimentar i innovar. I què tal? Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Arnau Sanz. A les xarxes socials que ens permeten estar al dia en tot moment, i sabem que fa poca estona el govern espanyol ha presentat la querella ja contra el president, la vicepresidenta i una consellera. Però bé, hem recuperat ara una mica de temps i això ens deixa una mica d'espai per si algú vol fer alguna intervenció, algun dubte a l'Arnau o qualsevol tipus d'intervenció com vulgueu vosaltres. Tenim uns minuts. Hola, bon dia. Primer de tot, felicitar-te per la conferència, està molt bé. Jo porto la pàgina de Facebook del meu centre i sempre em surt 300 persones d'abast o això. Això què vol dir exactament? Són visualitzacions? Si són visualitzacions, perquè no ho diuen directament així a Facebook? Però no, sempre em queda el dubte, no sé a què es refereix aquest paràmetre. Merci. Gràcies. El tema, començo per Twitter, perquè el tema del Twitter ho anomenen visualitzacions perquè pot repetir l'usuari, és a dir, si jo vaig veient cada tuit 10 vegades al dia, es va sumant, en canvi a Facebook no, perquè em dius, a Facebook l'abast és el número de persones concretes que ha arribat, d'acord? Per això deia que al principi moltes pàgines tenen milers de seguidors i l'abast, el que es diu el reach, té molt poc, és a dir, a vegades es mou, normalment la mitjana està entre el 10 i el 20%, d'acord? Si aquesta xifra és superior és que és una bona gestió o la pàgina en si és interessant o els usuaris són molt actius. Llavors és el número concret de persones que han vist la publicació. Per això deia que en una publicació una vegada es fa, s'ha de fer en un bon moment, que sigui interessant el tema, un missatge de lletres curtes perquè la gent no llegeix molt, una foto guai, no? Etc. A part de que amb això pot tenir més resultat, el que recomano és que l'alimentem al llarg del dia, vale? O al llarg de les properes hores. Per això deia que després tenim més èxit. Què vol dir? Respondre, per exemple, als comentaris una o dues hores després, perquè si Facebook diu o interpreta que la publicació va generant conversa, d'acord? O el que jo faig, per exemple, és agafar l'enllaç de la publicació i penjar-la a Twitter, vale? Després torna a tenir algun clic, torna a tenir, doncs la publicació la veiem més gent, d'acord? Bé, felicitats per la ponència, a mi també m'ha agradat molt i et fa reflexionar sobre moltes coses, però un dels punts que t'has deixat en una de les pantalles que has passat justament és una de les coses que més em preocupa. Jo porto la coordinació del voluntariat per la llengua, per tant són 22 persones, 30 persones distribuïdes en 22 centres de normalització lingüística i que cadascuna, doncs, cadascuna d'elles intenta treballar en Facebook, Twitter o amb les eines que tingui en el seu territori. Un dels punts que t'has deixat és un que deia organització interna, és a dir, quantes persones, com, de quina manera, quines hores hi posem. Però clar, una de les coses que deies, per exemple, és que els missatges, quan realment tenen més impacte, és a última hora del dia, no? Que és quan més gent es connecta. Llavors, això, com es pot incorporar a la teva feina, a la teva gestió, a les teves hores de treball i tot això. O sigui, veig una mica com que les xarxes socials demanen molt més del que moltes vegades nosaltres podem donar. Sí, òbviament. Hauria estat bé tenir més temps per comentar el tema de l'organització interna, que es donaria per molt, no només a nivell estructural, sinó d'eines o aplicacions. És molt important saber administrar el temps i els recursos que tenim, perquè no sempre és el que ens agradaria, però es plantegen diverses problemàtiques, i ho dic per experiència. A vegades posen una persona a treballar en xarxes que no té ni idea del que es fa a l'organització. Llavors, què comuniquen? Res. Comuniquen coses que no tenen res a veure.
i realment ha passat, no? Per tant, sempre recomano que la persona que administri les xarxes, doncs, que no cal que sigui només una, però és recomanable, sigui una persona que porti el dia a dia a l'organització, que sàpiga tots els temes que es tracten, o almenys del perfil que, per exemple, que comentes, doncs, tots els temes que es poden fer i que poden interessar, focalitzar-los a les xarxes. A partir d'aquí, és que depèn absolutament de quan sigueu, el temps, etc. Però es pot administrar bastant bé, per exemple, amb les eines d'administració de tuits o des de Facebook, ens pot sentar una vegada a la setmana, al principi o al final, analitzar l'anterior i saber què és el que interessa en aquesta. Però una cosa que he de dir és que a la Twitter el que funciona més, perdó, a les xarxes el que funciona més i millor és el call to action i la rapidesa, d'acord? Jo ara, per exemple, després us faré una foto i la penjaré. Si aquesta foto la penjo a les 9 de la nit, per molt que tots els que esteu aquí la veieu, pensareu, bueno, sí, està bé, molt bé. Però si la penjo ara, que esteu motivats, esteu aquí, doncs la compartireu o direu estic aquí, us diré moltes gràcies, em direu moltes gràcies, però si la penjo demà, aquesta nit o demà, doncs perd el sentit. O sigui, la rapidesa és un factor molt important, no? És a dir, en els esdeveniments no ens posarem a fer els tuits aquesta nit, o si feu un article al blog explicant com ha anat això, no la penjareu la setmana vinent, perquè els que esteu aquí ja no us interessa. Aquesta nit segurament sí, perquè és molt calent, no, això? No sé si resolc la pregunta. És que dona per molt... Allà, una altra pregunta. Hola, bon dia. Mireu, jo sóc justament la persona el perfil de persona que acabes d'anomenar, la que no en tenia ni idea i la que no, un immigrant digital que era, ara ja em penso que no ho sóc, però potser ja m'he tornat una mica de digital, però jo justament vaig aterrar a dinamització després de molts anys d'estar només en ensenyament, i aleshores una de les feines que faig i que calia fer era justament portar a les xarxes socials. Aleshores, ja podeu entendre que he fet com una mena d'immersió, no, en aquest món, i ara doncs hi entro cada dia, ho faig cada dia, i el fet que aquesta reflexió que has fet, que cal cuidar el que hi posem i que val més posar-hi, per exemple, una informació ben treballada perquè arribi tothom, això trobo que com a idea està bé, però per exemple en el nostre cas, que portem el CNL de Terrassa i el Servei Local de Català de Rubí, doncs per exemple pel que fa a l'oferta cultural, per dir-ho algun moment, en català, per exemple, clubs de lectura, anem a suposar clubs de lectura, de Terrassa i de Rubí. Entres a la pàgina de cultura de l'Ajuntament de Terrassa o biblioteques públiques i a la de Rubí. Però clar, són les dues a les quals has de donar abast. O per exemple els cursos, que això no és una pàgina treballada, sinó que això és senzillament una informació. Però aleshores podríem dir el petit text que pot acompanyar uns i els altres per animar i per motivar qui ho llegeixi a fer aquests cursos pot ser el mateix, però la informació és diferent. Aleshores, de vegades, per exemple, em quedo sorpresa perquè, per exemple, el documental del mes, ni a Terrassa ni a Rubí. De cop i volta, 300 persones a qui interessa. D'acord? Però aleshores, per exemple, entres a la revista digital Núvol i penses que allò pot interessar, però és a un nivell, ja intento fer un resum de l'article, però és a un nivell superior a la formació mitjana o molt superior a la formació mitjana que tenen les persones que entraran al Facebook. Per tant, els grups que tenim susceptibles d'entrar al Facebook són molt heterogenis, tant com els alumnes que tenim. Per tant, trobar una mitjana lògica i òptima, almenys a mi em costa molt. Això. Vale, merci. El primer punt, la reflexió que també feia jo i que després has fet tu, el tema de que crec que és millor que una persona que no sàpiga de xarxes faci l'esforç i gestioni les xarxes que una persona de fora que no sàpiga res però sigui un crack de 2.0 gestioni les xarxes. M'explico? És a dir, jo crec que dono més valor a que
es comunica el que es fa de tot bé i des de dintre, que es faci bones fotos o la millor hora, no, és millor que ho faci una persona sempre que sàpiga de què es parla. En el tema del segon tema, que crec que és més l'última frase que has dit, que és pots trobar canals que són amb públics molt heterogenis, òbviament depèn de l'estratègia que havia comentat en algun dels PowerPoints, que consisteix en saber quin és el nostre objectiu i a qui volem arribar. Per això a vegades val la pena plantejar-nos si aquest públic el volem tenir tot en un mateix espai o en diversos. És a dir, ens podem plantejar obrir dos canals de Twitter, ens podem obrir una altra pàgina de Facebook, ens podem plantejar enfocar el missatge cap a una altra manera, d'acord? Pròpiament en un mateix espai no pots estar venent armaris i pomes. Això, vull dir, és normal i per tant s'ha de ser tractar i el que dic, jo crec que les persones que esteu aquí ho fareu molt millor que jo, perquè sou les que esteu a dintre i coneixeu qui teniu, el temps que teniu, com ho podeu gestionar, etc. D'acord? Tampoc et donaré resposta en el sentit de no t'ho solucionaré ara, perquè depèn de moltes variables, però l'únic que dic és que sempre cal estar en constant anàlisi sobre el públic que tenim i quins resultats estem tenint, perquè ens podem sorprendre, el que has dit tu, a vegades publiques una cosa, ostres, quin èxit, perquè ja ho pensaves, a vegades és al revés i no té gens d'èxit, no? Pot passar. Però constant anàlisi i constant experimentació, l'experimentació com a norma, no cal tenir por a fer un tuit i aviam què passa o fer un estat de Facebook pensant que no passarà res, però al final té èxit. Llavors, les seves socials i la seva gestió és en constant canvi i en constant anàlisi. Molt bé, doncs sembla que no hi ha cap altra intervenció. No?